Els treballadors de Torres Papel van concentrar-se ahir davant de la planta de Sant Joan les Fonts en protesta per la decisió de la direcció d'externalitzar els serveis d'acabat de producció, logística i expedicions de l'empresa CTC. Ho van fer minuts abans de la reunió que van mantenir la direcció i els delegats sindicals per aclarir la situació. La subrogació de part dels serveis de Torres Papel afecta a 123 persones de les prop de 300 que treballen a Sant Joan les Fonts. Aquestes 123 persones passaran a formar part de la nova empresa. Els treballadors estaven preocupats. Temen que la nova empresa aprofiti l'externalització per acomiadar part de la plantilla. I nosaltres el que pensem és que aquesta externalització és res més que començar a tirar gent a fora i que ho faci una altra empresa. Nosaltres tenim que això potser dintre de 3 anys o que estigui, pues que dintre de 3 anys ens tanquin tot. La seva preocupació venia reforçada per la informació que els ha donat Torres Papel sobre els seus comptes. L'empresa, que ja ha tancat la planta de Sarrià de Ter, ha perdut 53 milions d'euros el 2014 i té una previsió de pèrdues d'11 milions d'euros anuals fins al 2018. Van enviar un MS que l'endemà ens venien a comunicar una cosa, que teníem una reunió, una reunió, vam anar a demanar d'aquesta reunió, no, és informativa de com va la companyia. És el que he dit abans, que ens van donar tota la informació de la companyia, com anava d'allò, i l'últim, paf, et deixen anar la bomba aquesta. I punto. I diuen, teniu 15 dies. En 15 dies és allà, el dia 15 i el dia 1 de febrer, això entra en vigor. Durant la reunió amb els delegats sindicals, la direcció de Torres Papel s'ha compromès a entregar el proper 27 de gener l'acte en què es compromet per escrit que l'empresa a la qual se subrogaran els serveis mantindrà el lloc de treball dels 123 treballadors, així com les seves condicions laborals i la seva antiguitat.